fonamental en la zona de les Esclaves que jo pràcticament no sabria ubicar, pràcticament no. Personalment o sincerament no sabria on ubicar perquè no sé on puc estar. I en canvi s'obvien altres equipaments bàsics en el centre històric com per exemple el Maga o la biblioteca del convent de Sant Roc, el plaça del rei en Jaume, que sí que són pols d'atracció evidents. Això pel que fa a la forma. I pel que fa al contingut de l'estudi, nosaltres ens interessa incidir en l'impacte que creguem que té la proliferació de superfícies comercials en l'est radi de la ciutat sobre el comerç tradicional del conjunt intern de dins de la ciutat. El propi estudi afirma, y dice textualmente, la entrada de nuevos operadores localizados en la periferia supone una amenaza para el comercio localizado en la trama urbana, por lo que es importante acometer una serie de acciones dirigidas a incrementar la cuota de mercado del comercio tradicional de Gandia. O sea que el propi estudi alerta de la incidència negativa d'aquesta proliferació de les zones comercials del nostre radi sobre el comerç tradicional. I això nosaltres entenem que no s'ha fet, és a dir, l'equip de govern municipal està permetent aquesta proliferació d'àrees comercials en els afores de la ciutat sense haver pres cap tipus de mesura que corregira, que permetera que el comerç urbà es poguera defensar de la competència tan feroge d'aquest comerç de l'estat. L'estudi deixa en mans de l'Ajuntament, en coordinació amb els agents implicats, la realització d'aquestes actuacions. El nostre grup considera que arribem tard perquè les mesures proposades haurien d'haver sigut prèvies a aquesta proliferació del comerç de l'estat radi a l'aparició d'aquesta competència. En aquest moment, gran part del mal considerem que ja està realitzat i en part serà irreversible. De tota manera, una vegada conclòs l'estudi, caldrà demanar a l'Ajuntament que amb un caràcter urgent establisca un calendari d'actuacions que, seguint les recomanacions que realitzen els tècnics redactors de l'estudi, les posa en marxa en un període de temps curt. Ja estem cansats de veure com proliferen els estudis sobre la veritat molt diverses que després es queden això, en purs papers, en purs estudis, en purs documents que després no tenen una plasmació pràctica real. Si per alguna cosa serveix un pla d'actuació comercial és perquè es posi en pràctica, no tant per a que quede sobre el paper. I per això el que demanem, el que exigim al govern municipal, al Departament de Comerç, que ara haurà canviat la seva direcció política, que posi en marxa totes, una per una, totes i cadascuna de les recomanacions que el pla d'actuació comercial fa per tal d'evitar